Aquest llibre, La Dotosí i Grans Ciutats, té un contingut importantíssim pel present i pel futur. Tracta de què? Tracta de l'ecologia. Laudato si és l'encicli del Papa que parla d'ecologia i grans ciutats. Com està l'ecologia en les grans ciutats i concretament en tres qüestions importantíssimes, globals, que són l'aigua, l'aigua potable, en segon lloc l'aire doncs, que es pugui respirar bé, i després les deixalles. Són tres qüestions que les grans ciutats tenen molt, molt, molt present. I per tant és un llibre que s'hauria de llegir, perquè, per altra part, es toquen en tres dimensions. La dimensió tècnica, dels especialistes en la qüestió més tècnica, després els administratius, des del punt de vista de l'administració, què es pot fer per arreglar aquestes qüestions i aquests problemes, i després també la dimensió ètica, que ens toca a tots, certament. No? Bé, penso que és un llibre que caldria divulgar molt, que caldria llegir, perquè per altra part està fet per experts de primera categoria, però ho fan amb un llenguatge i amb uns exemples i amb unes estadístiques molt clares. Aquest llibre veig a un congrés que es va fer, que vam organitzar, la Fundació Antoni Gaudí per les Grans Ciutats, el juliol a Rio de Janeiro, juliol del 2017. I el Papa Francesc ens va dirigir un missatge, un discurs molt important, que parla justament de les tres R's. La primera és el respecte que hem de tenir tots en la natura, a la natura. En segon lloc, és la responsabilitat que ens toca per portar aquesta, per tenir cura exactament el més possible de la creació i de la natura i, per tant, de l'ecologia. I en tercer lloc, parla de la relació. Relació que vol dir que en les grans ciutats hi ha molt isolament, hi ha molta poca comunicació entre les persones i que cal potenciar la relació entre ells.